Nosaltres per a l'elaboració dels nostres pans utilitzem diferents farines, però us explicarem 4 en aquest cas. I les farines es classifiquen segons les seves cendres. En aquest cas estem parlant d'una T150 integral, d'una farina de T80 i d'una farina de sègol blanc i després una farina de força. Aquesta en aquest cas seria una T65 i en aquest cas també una T65. Per tant, les farines les tenim classificades segons els tipus de cendres. Farines amb més Ts, 150, més grans, són més integrals. Farines amb Ts més baixes són més blanques. Per què s'utilitzen totes aquestes farines que tenim aquí a sobre? Doncs mira, aquí tenim una farina de T150, és una farina molt integral i s'utilitzen per fer pans molt integrals i molt densos de gust. També s'utilitza sobretot per fer rodons. Després tenim una T150, on no hi ha tanta quantitat de la closca, com en aquest cas, i l'utilitzem per fer un tipus de barres molt gustoses. Després tenim el sègol, que en aquest cas el sègol no es pot treballar sol perquè és una farina que té molt poc gluten i per tant hauríem d'utilitzar una mescla de farines. Però és una farina molt aromàtica també, i s'utilitzen també per fer pans molt densos d'aroma. I finalment tenim una T45, que és una T45 de força, que aquesta s'utilitza per fer productes com brioixos, croissants, ensaïmades, coses que tenen molts greixos i necessiten una farina de molta força. Quina farina utilitzem nosaltres per fer el pa de pagès? En aquest cas utilitzarem 3. Primer, utilitzarem una farina amb major proporció d'una farina de mitja força, en aquest cas seria aquesta. Després utilitzarem una porció més petita d'una T80 que li donarà molt d'aroma i molt de gust. I finalment una porció encara més petita d'una farina de sègol blanc. Podríem utilitzar també un sègol integral sense cap problema. Això ho barregem i reconstruirem, tindrem la nostra farina base per fer el nostre pa de pagès amb indicació geogràfica protegida.